La resta d'exposicions que hem anat fent sobre el tema és molt important que es visualitzi i, lògicament, la Vall de Can Masdeu és un lloc fonamental que és molt important que pugui també estar allà, que es pugui veure. Crec que és important donar testimoni de tota aquesta feina dels nostres avantpassats i de la nostra actual com una forma de custòdia del territori. No, és molt interessant tenir aquest compendi de fonts i de mines i d'informació. Jo vaig aprendre moltes coses de l'exposició. La importància de l'aigua és cabdal. Nou Barris per diversos fets. El primer de tot és que ha estat una font de lluita veïnal per aconseguir l'aigua, per aconseguir els serveis, per aconseguir el clavegueram. Vull dir, sempre s'ha lluitat per aconseguir els serveis mínims i per tant és un exemple cabdal. Per altra banda, com a fet històric que és un dels signes de reivindicació del nostre arxiu per fer veure a tothom que Nou Barris no neix a la segona meitat del segle XX, sinó que té molts segles d'història. I precisament amb l'aigua és una de les proves més importants que tenim. L'aigua era vida, era aigua, donava vida a tot l'entorn. No només per al regadío, sinó l'aigua de boca. I per això, quan hi havia unes rieres, es podien fer mines, perquè tot el que era el subsol, les capes freàtiques, proveïen d'aigua a los que eren les masies. Aquí hi ha, des del segle XVII, XVIII, XIX, hi ha estructura hídrica feta a mà, picant la roca mare per obrir mines d'aigua, fent sèquies, una feinada. I en bona mesura la nostra feina aquests 20 anys ha estat recuperar tot això, no? Recuperar 3 basses, un dipòsit, moltes sèquies, 2 mines d'aigua, un pou, i tot això és fonamental. Sense això no hi ha projecte perquè depenem d'aquesta aigua. És un patrimoni que ha fet amb milers d'hores de feina la gent abans de centenars d'anys. La primera mina que tenim en aquesta vall és de 1600 i té un valor actual també perquè hi ha finques com la nostra que és l'única forma de tenir aigua potable que tenim. Són les mines i galeries que encara estem utilitzant. Llavors jo crec que és una barreja de necessitats actuals per una minoria i una necessitat d'entendre com han fet aquests sistemes en el passat per abastecer les necessitats de la ciutat. Un fet cabdal és les mines d'aigües de Can Masdeu, ja que en si sol nos ensenya, nos diu com era la forma de viure o conviure en l'aigua al passar els segles. L'aigua, precisament, és part de la història i una lluita que hi ha hagut sempre per nosaltres. Per tant, la reivindiquem i continuarem estudiant-la perquè encara sabem poc i hem de saber molt més. Les necessitats principals és arreglar la bassa gran per tenir més aigua de reg i tenir més humitat per la vall. Estem a la Solana i és una zona molt seca i tenim l'oportunitat de recuperar aquest recurs i ens agradaria molt tenir la possibilitat de fer-ho. Les tasques fonamentals serien recuperar la bassa gran, seguir mantenint tot el sistema, perquè és un sistema antic, aleshores necessita reparacions,
necessita un manteniment, posar el rec per goteig en els horts comunitaris, que és la zona que encara no el tenen, perquè això facilitarà també l'estalvi d'aigua. Seguir utilitzant encoixinats, perquè també això crea una capa d'humitat en el sòl molt interessant que també redueix les necessitats de rec, i seguir utilitzant l'agricultura ecològica de la manera que ho fem, regenerativa, perquè també minimitza el consum d'aigua. Can Masdeu torna a reviure a partir de que és ocupada fa 20 anys i això el que fa és donar-li una altra vegada vida. Per tant, aquesta reivindicació, aquesta ocupació que va haver-hi a la masia doncs va ser totalment positiva per dinamitzar l'espai, per guanyar un espai patrimonial que la gent el pugui consultar, pugui veure'l, pugui gaudir-lo, es puguin fer moltes activitats i entre elles, lògicament, la part també del camp, el treball del camp i reivindicació d'aquest passat també històric d'aquesta zona. El fet de que Can Masdeu estigui habitada ha portat a terme que aquí una altra vegada el que són les mines tornen a fer la missió que tenia abans, que és sortir d'aigua a lo que és la comunitat que n'hi ha a Can Masdeu. Tot això tenim en compte que a Can Masdeu, al formalitzar-se, al fer-se la comunitat d'Os, dona vida i torna a reviure un passat que avui és molt present.